no? Que el fet de conèixer la llengua i una mica els costums, que és el que pretén aquest programa, doncs acaba fent que puguin formar part d'una forma de ple dret de la societat a la que estan visquent. Moltes vegades ens trobem que aquest contacte és poc o gairebé impossible degut a que molts d'ells eviten aquest feedback, no? Entre alumne, professor, pare, professor, perquè no coneixen l'idioma. La veritat és que poder tenir aquella conversa de 10-20 minuts, no sé quan va ser altament gratificant per tots, no? Perquè dèiem, escolta, en un altre moment ens haguéssim trobat, haguéssim fet un somriure de volguem dir molt bé, no? Però a part d'això res més, no? I ara podem parlar, això és fantàstic.